David Becerra Aguilera. Bueno, perquè fas el diumenge al matí, són curtes, estan bé. 8 anys, no, 6. 6 anys, des del 2002. Sí, la fotografia. Bueno, més o menys el que hi ha hagut. El que no m'ha anat molt bé, però bueno. Del que hem anat. Probablement fer-lo sencer. Anar alternant amb algun ratll i això.